Hola, recordeu les carasses dels bordells que us hem explicat abans? Bé, doncs els pescadors eren els clients principals. També aquells estrangers que treballaven al comerç naval i que, una vegada havien acabat la seva feina, aprofitaven per anar als prostíbuls. Tot i tenir un idioma diferent al de Barcelona, les carasses els servien per no haver de llegir els cartells. Simplement les havien de seguir per trobar el lloc. Si us volia parlar de pescadors o treballadors navals, què hi faig a la platja? Millor anar al port, no? He vingut aquí perquè tinc una història que us vull explicar. Fa anys, a la ciutat de Barcelona no hi havia platja. El que avui podem veure és artificial. Les platges no són naturals. Actualment, molts turistes venen a Barcelona especialment per la platja, però no sempre ha estat així. L'any 1840 es va dissenyar el primer banyador per home, que antigament eren fins al genoll, com pantalons curts. 50 anys més tard, el 1890, el banyador de les dones, que era un vestit fins al genoll i de màniga llarga. A més, les platges tenien unes normes molt estrictes, i és que no es podien barrejar amb dos sexes. Això vol dir que hi havia platja d'homes i de dones, en espais separats. Aquí al davant hi tenim la platja de Sant Sebastià. Prop de l'hotel W, Vela. Aquí és on va sorgir la primera platja mixta. És a dir, va obrir per homes i dones, sense restriccions de sexe. A l'època va ser un gran escàndol. Si la gent d'aquella època poguessin veure que ara la gent va amb un banyador curt i petit o es fa nudisme, segur que tindrien un infart. El temps i la moda canvien. Em quedo a descansar. Ens veiem al proper vídeo. Adeu!